dia, calorós dia a tothom. Abans de res, com sempre, moltes gràcies per deixar-me participar. He estat a gairebé, no a tots, però a gairebé tots els murals i us puc assegurar que aquest és un dels que ha causat molt d'impacte. I això, evidentment, és gràcies a vosaltres que esteu aguantant aquí aquesta calor aquí impertèrrits, o no tan impertèrrits, però l'esteu aguantant. I gràcies a vosaltres i gràcies a totes les territorials de la regió que ho han fet possible. Per tant, de la mateixa manera que han demanat els altres, jo també demano un aplaudiment per tots vosaltres. Bé, no sé si alguna d'aquestes dues cadenes és Antena 3. No ho és? Bé, ho dic per si vol donar alguna notícia una mica més positiva. Bé, en tot cas, aquest any no cal que us ho digui, és l'any clau, és l'any decisiu. El 9 de novembre, ja no hem de dir, encara hi ha poquets, però encara hi ha gent que ho diu, que volem votar. El 9 de novembre votarem, però a més el 9 de novembre votarem i guanyarem. Votarem i guanyarem. Dit això, votarem i guanyarem, però ens queda molta feina per fer. Ja ho sabeu, sempre parlem de feina. Doncs ens queda molta feina per fer, perquè per guanyar aquest 9 de novembre primer hem de guanyar l'11 de setembre. L'11 de setembre ha de ser una concentració que ha de donar la volta al món. La donarà, segur. En aquests moments, a les 7 del matí, teníem 440.000 inscrits. Vol dir que res, que aquest vespre hem superat la inscripció de l'any passat. Hem superat la inscripció de la Via Catalana. Si hi havia gent que deia que no seríem capaços, doncs com sempre, com és habitual, amb totes les seves informacions, doncs s'equivoquen. Per tant, enguany, més que mai, ho ha dit en Francesc Marc Álvaro també, nosaltres només tenim la força de la gent. I més que mai necessitem aquesta força de la gent. Necessitem encara que d'aquí el dimecres s'hi apunti molta més gent. Si sabeu d'algú que no s'hi ha apuntat, dieu-lo que s'apunti. Si algú d'aquí, que no ho crec, no s'ha apuntat, que s'apunti. És a dir, necessitem moltíssima gent perquè necessitem, a més, organització, com vam fer l'any passat, que vam demostrar una organització i una disciplina encomiables. Doncs aquest any exactament igual, perquè no és un problema de gent. De gent en serem molta, serem 1,5 milions, 2 milions, no sé els que serem, però serem molts. Però hem de tenir ben organitzada les calçades centrals per poder fer aquesta V baixa de manera perfecta. I necessitem la força de la gent perquè el 9 de novembre puguem votar i puguem guanyar. Per aquest votarem i guanyarem, necessitem aquesta força de la gent. De la mateixa manera que el 2012, recordeu, sisplau, poseu-vos el 7 de setembre de 2012, fa 2 anys, recordeu quin era el projecte polític d'aquest país. El projecte polític d'aquest país, el 7 de setembre de 2012, era el pacte fiscal. Aquest era el gran projecte que tenia aquest país. Què va fer canviar això? La manifestació del 2012. La manifestació del 2012, aquella força de la gent, va fer que es canviessin plantejaments polítics i que canviessin els escenaris. L'any passat, el 2013, 7 de setembre de 2013, ningú donava un duro perquè els partits polítics es posessin d'acord en una data i en una pregunta. Deien que era impossible que gent des d'Unió Democràtica, les CUP, passant per Convergència, Esquerra, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida, era impossible que es posessin d'acord. I una altra vegada la força de la gent als 400 quilòmetres va fer que es canviessin els plantejaments i que els partits polítics, una vegada més, perquè no és la primera, una vegada més s'adonessin que han d'estar al costat del poble, que és el poble el que els vota, i que han d'estar al costat del poble. I aquest any passarà exactament igual, passarà el mateix. En aquests moments sembla que no hi ha cap partit que tingui dubtes. Sembla que tots opten per votar el 9 de novembre. Bé, demostrem-los que nosaltres no deixarem que ningú faci un pas enrere. I això ho demostrarem l'11 de setembre. Amb la nostra força al carrer demostrarem que no admetrem en cap moment un pas enrere. Que ningú, absolutament ningú, i molt menys un Tribunal Constitucional format per 12 persones amb uns interessos polítics determinats que a més sempre van contra Catalunya i contra els catalans, ningú i molt menys ells podran aturar aquesta consulta democràtica del 9 de novembre. Nosaltres som la força de la gent. Les nostres armes
són la paraula, els arguments, les raons, la mobilització radicalment pacífica i radicalment democràtica. Les armes de l'adversari, evidentment, són la negació, són la mentida, o la mitja mentida, són la manipulació, són la provocació i són la guerra bruta. Aquestes són les armes dels nostres adversaris. Nosaltres guanyarem amb les nostres armes, no importa les que facin servir ells. Ells intentaran, també ho ha dit en Francesc Marc Álvaro, més important és la unitat, perquè ells el que estan intentant en aquests moments, per tots els seus mitjans, estan intentant sembrar el dubte, sembrar la llavor del dubte entre nosaltres mateixos, sembrar la llavor de la por entre nosaltres mateixos, perquè això provoqui divisions. I ells ho poden fer, perquè són un estat molt poderós. Són un estat poderós econòmicament, molt poderós. D'aquí que nosaltres demanem finançament per la campanya, perquè per molt finançament que recollim, no serà mai el finançament de què pot disposar l'estat espanyol. Ells són molt poderosos, tenen uns mitjans, uns aparells polítics, uns aparells jurídics i uns aparells mediàtics poderosos al seu servei. I tenen sobretot les clavegueres. Ells són experts en clavegueres. Fa 300 anys o més de 300 anys que es mouen entre les clavegueres de l'Estat. Les saben fer servir a base de bé. I nosaltres això no en sabem. No ens sabem moure entre clavegueres. Nosaltres, per tant, aplicarem les nostres armes. Aquestes armes de la paraula, dels arguments, de la raó, del moviment democràtic i del moviment pacífic. No caiguem, no caigueu en cap mena de provocació. És el que volen. Volen que els responguem. Volen que entrem en aquest diàleg. No en aquest diàleg, en aquesta discussió. Volen que els insultem. Volen que actuem d'alguna manera contra ells. Això nosaltres no ho farem. La nostra resposta, la nostra primera resposta és l'11 de setembre. Allà està la nostra resposta, la V baixa de l'11 de setembre. Com deia el poeta, nosaltres farem de la paraula un dard enverinat al cor dels poderosos. Això és el que farem nosaltres amb la paraula, amb la nostra paraula, amb aquesta paraula del poble. I d'aquí a l'11 de setembre, que queda molt poc, sobretot també d'aquí al 9 de novembre, i més enllà del 9 de novembre, perquè el 10 de novembre sento dir-vos que no se'n podreu anar a casa perquè encara hi haurà molta feina. Ho sento, és així. Vull dir, la feina no s'acaba, no s'acabarà el 9 de novembre. Perquè ens queda construir un estat i construir un país nou. I construir un país nou és molt complicat, I no podem deixar els polítics que el construeixin ells solets. Ells faran la seva funció, faran la seva part, però nosaltres hi hem de ser. Si nosaltres no hi som, això no acabarà bé. El conte no acabarà bé. Us deia que d'aquí a l'11 de setembre, al 9 de novembre i més enllà, hi ha un poema, 3 versos, només, no us recitaré tot un poema. 3 versos d'una poeta de la meva comarca, el Baix Llobregat. Joana Raspall, persona que va viure més de 100 anys, persona extraordinària. I crec que aquest poema que es titula Endavant, aquests 3 versos recullen metafòricament el que nosaltres hem de fer d'aquí a l'11, d'aquí al 9 i més enllà. I diu així, diu, respira fort, que l'aire és teu. Trepitja ferm, que el terra és teu. Parla ben clar, que el mot és teu. I això, si ho volem, el futur és nostre. Si fem això, respirem ben fort, trepitgem ben ferm, parlem ben clar. Visca Catalunya lliure, visca la terra!